like to get undressed. I hear symphonies in my head. I wrote this song just looking at you. Oh, oh. Yeah, the drums they swing low, and the trumpets they go. And the trumpets they go. Remind me of a Kanye West song. Kanye West song. Is it weird that I hear trumpets when you're turning me on? Turning me on. Is it weird that your bra remind me? Ole, ole. Hola, molt bona vesprada a tots i moltes gràcies per vindre. És per a mi un honor donar-los la benvinguda a aquest festival Joventuts Unides 3, organitzat per l'Institut Serra d'Irta amb la col·laboració del Col·legi Lo Campanar i l'Associació de Jubilats i Pensionistes d'Alcalà. Aquest any celebrem la tercera edició d'aquest festival i, com poden comprovar per la meva veu, és una evidència de que hem estat treballant moltes hores aquestes últimes setmanes i amb moltíssima il·lusió per a que avui isca tot perfecte, o almenys ho intentaré, i per a que tots vostès gaudisquen d'un espectacle inoblidable. Recordem que aquest festival va néixer ara fa 4 anys, amb l'esperit d'ajuntar-nos totes les generacions, menuts, jovens, adults i major, amb un objectiu comú, demostrar que tots podem i deguem caminar units per a que l'educació dels nostres xiquets siga tot un èxit. Uns aportant la innocència, l'energia i l'esforç, i els altres transmitint la seva saviesa, la seva experiència i l'amor. Diu l'autor Sánchez Rojas que l'educació és el traje de gala per assistir a la festa de la vida. I això és el que és avui aquest festival, una festa de l'educació, preparada amb moltíssima il·lusió i estima. I bé, abans de donar pas als nostres presentadors, voldria fer un agraïment a tota la gent que està col·laborant amb el festival, als càmeres, a Pasqual amb la música i als nostres amics anglesos que sempre col·laboren amb l'Institut i el Col·legi. Dear English friends, we are delighted to have you here. Thank you very much for coming and we hope you enjoy a lot this festival. Thank you and welcome. I ara sí, donem una calorosa benvinguda als presentadors del Festival Joventuts Unides 3, els alumnes Javi García i Quique Ramon. Un fort aplaudiment. Bona vesprada, estimat públic, alumnes, professors, familiars i a tu també, Javi. Després de 2 anys torna al Festival Joventuts Unides, festival on els alumnes de l'IES Serra d'Irta, junts als seus professors, els seus familiars i el que anomenem Tercera Joventut, ens deleiten amb diverses actuacions per a donar la benvinguda al Nadal. Bona vesprada, Quique. El Nadal són dates i festes entranyables, d'estar amb la família, de recordar moments junts, d'enyorar els que ja no estan, però per supost de gaudir dels que encara estem. Per aquest motiu, anem a començar el festival amb unes dedicatòries que els alumnes de primer d'ESO han escrit de tot cor dedicades als seus avis, que pugen a l'escenari... Mario Ballester. Cristian Bord. De Desiree Bord.
Alba Martínez. Júlia Martorell. Anna Miralles. Paula Roda. Leire Sancho. Malena Serrat. Serret. Elena Traver. I Carlos Pitart. Per a mi, els meus avis són persones majors que els agrada passar el temps amb els seus nets, perquè nosaltres, si no és per ells, jo no estaria llegint aquestes lletres. Moltes gràcies, avi, per haver-me acompanyat sempre. Per a mi, els meus avis són uns segons pares. Sempre ens ajuden en les coses bones i roïnes. Sempre juguem i mai ens avorrim en els menjars bons que ens fan i les excursions. Gràcies per tot. Hola, avis. Te recordo molt de vosaltres, perquè sempre m'heu ajudat molt. Quan jo volia anar a França, tu me vas prometre que aniríem a patinar sobre gel. I ho vas fer. Quan jo estava a l'hospital... Quan necessitava alguna cosa, m'ho donàveu. Per a mi, els meus avis són com uns segons pares. Sempre m'han cuidat quan els meus pares treballaven. Ells per a mi no són persones majors que només ens donen diners, sinó que són gent que ens ajuden i estan sempre per al que necessitem. Els vull moltíssim. M'agradaria dir-vos a tots els presents com de gran és el meu amor per els meus avis, perquè t'ajuden en tot el que poden, et donen consells, també en els moments més difícils et recolzen. Almenys per a mi són com uns segons pares. La veritat és que mai m'havia parat a pensar el que eren els meus avis per a mi i ara he tret moltíssimes respostes a la pregunta. Els meus iaios són i seran per a mi uns segons pares. Sempre han estat ahí des que vaig néixer i m'han recolzat en els pitjors moments i no han posat cap problema quan els he demanat cartolines, bolígrafs i qualsevol cosa més. Fan tot això sense rebre res a canvi. Al contrari, encara et donen diners per a les gominoles dels diumenges. Per totes aquestes raons, vos vull moltíssim. Mai us oblidaré. Els meus avis per a mi ho són tot. Ells m'han ensenyat el que està bé i el que està mal, a no dir mentides. Al contrari, dir sempre la veritat. Ells són el més estimat que tinc en el món. Com he dit i seguiré dient, un és millor. Per a mi les meues àvies signifiquen més del que ningú es pot imaginar. Sempre m'han recolzat i sempre m'han comprès els meus problemes i han resolt els meus dubtes. Jo sincerament no sé què faria sense elles. Jo no seria així si elles no estigueren ací. El que més vull en el món són a elles dos. Vos vull des del fons del meu cor. Volia agrair als meus avis el haver estat ahir sempre quan els he necessitat, quan el meu pare i la meva mare estaven treballant. Ells m'han cuidat i m'han ensenyat moltes coses noves. Estic molt agraïda i espero seguir estant-ho durant molts anys més. Gràcies de tot cor. Els meus avis són un recolzament molt important per a mi. Són les persones que estan al teu costat quan els necessites. T'ajuden en tot el que poden, et donen consells. Sempre els agrairé tot el que han fet per mi. Gràcies per estar ahí en els moments bons i en els roïns. Vos vull moltíssim. Queridos abuelitos, os quiero mucho, así quiero empezar mi carta. A mis papás también les quiero mucho, pero ellos siempre están trabajando. Mi papá está todo el día fuera de casa y mi mamá, que es profesora del Instituto de Alcalá, se preocupa mucho por sus alumnos y también llega tarde a casa muchas veces.
Y vosotros, queridos abuelitos, siempre estáis conmigo, os preocupáis mucho por mí, me cuidáis muy bien y la comida de la abuelita es tan buena, es mi favorita. Pienso que soy un niño con mucha suerte, ya que puedo compartir muchas experiencias con vosotros y siempre son fantásticas, como hoy me han dado esta oportunidad. Quiero agradeceros en público todo el amor que me dais día a día a cambio de nada. Estoy seguro que con el paso de los años mis mejores recuerdos de infancia serán con vosotros. Abuelito, muchas gracias por todos nuestros ratos divertidísimos y las risas que nos pegamos. Abuelita, muchas gracias por tu paciencia y la comida de buena que haces, me encanta. Os quiero muchísimo. Pues... Quique, després d'haver sentit aquestes meravelloses dedicatòries dels alumnes de primer d'ESO al segon, m'he recordat quan de petit, el dia de Reis, per exemple, després d'anar a veure la cavalcada, corríem tots els meus cosins junts a casa dels meus avis per a sopar el més pront possible i després a esperar a que ens dugueren les caixes plenes de regals. Ell, acompanyat pels seus patges i la il·lusió ens recorria de cap a peus. Ai, quina llàstima, canvia tot tan i tan ràpid. Quanta raó, Javi. Les teues paraules m'han fet recordar que el més important és gaudir del present amb aquelles persones que estan al teu costat, ja que, com has dit, el temps passa molt ràpid i quan se'n van te'n penedeixes de no haver pogut passar una estona més al seu costat. Però ara deixem els records i els sentiments a un costat per començar amb les actuacions ja, que els xiquets deuen de tenir els nervis a flor de pell i estaran desitjant eixir ja a l'escenari. Així doncs, anem a donar pas a la primera de les coreografies que gaudirem aquesta vetllada. Aquesta primera actuació estarà duta a terme per als alumnes de primer i segon d'ESO. Elles han posat molt d'interès i dedicació a l'hora d'elaborar-la i han assajat moltes hores per a que tots els disca perfecte. Quique, tens molta raó. Així que donem pas a la coreografia que porta per nom The Power i no les anem a fer esperar més. Amb tots vostès, The Power. Un fort aplaudiment per a elles. Piggy bank, but now
don't let the cape. I stay on that hustle, I flex that lead to my soul. Hate to bust your buffalo, I'm on that other level. I'ma take it higher, and higher, higher, and higher. I stay in fire, tire, keep burning like that fire. Bigger, better, stronger, power. Yeah. I did it for my mama. I told her when I was younger that I'ma be the number one. Yep, I'll be the number one. I take it higher and higher, higher and higher. I stay on fire, fire. Keep burning like that fire, fire, fire. Whatever doesn't kill you only makes you stronger. So I'ma get stronger. Coming like a battering, battering. I'm knocking, knocking down the door again. I que ho digues, Quique, ho han fet genial, però bé, anem a continuar amb les següents. Ah, Quique, que te toque? Però és que hi ha un petit problema, se m'ha oblidat quina és la següent actuació. Te ho juro, és que eres un capolat. És que jo diria que li toca un grup de segon... Espera, sí. És que jo diria que li toca un grup de segon d'ESO, però acabem d'actuar, no? Que sí, però espera, perquè resulta que hi ha dues actuacions del mateix curs. I si les anteriors ens han sorprès amb la cançó de Power, les següents ens sorprendran encara més amb un espectacular remix. Doncs veus, després d'haver-me dit cap volat no anava tan equivocat. Així que anem a continuar amb les actuacions. Un fort aplaudiment per a aquest grup de xics i xiques de segon d'ESO amb el seu remix.
Because you know I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, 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 bass. Yeah, it's pretty clear, I ain't no size 2, but I can shake it, like I'm supposed to do. Cause I got that boom, boom, that all the boys chase. All the right junk in all the right places. I see the magazine working out Photoshop. We know that shit ain't real. Come on now, make it stop. If you got beauty, beauty, just raise them up. Cause every inch of you is perfect from the bottom to the top. I stay out too late. Got nothing. Caution when it comes to love, I did. And you were strong and I was not. My illusion, my mistake. I was careless, I forgot, I did. And now, when all is done, there is nothing to say. You have gone, I'm so effortlessly. You have won, you can go ahead, tell them all I know now. Shout it from the rooftops, write it on the skyline. All we had is gone now. Tell them I was happy and my heart is broken. All my scars are open. Tell them what I hoped would be impossible. When I'm in the right mood, you know me. I'm all up in the party like a VIP, and everything is looking better from my POV. Nocturnal animals, we don't sleep, and I'll probably forget you, CeeLo Green. I'm sweating like the Amazon, 100 degrees, and that backside's bigger than a family tree. So drop that thing like a fumble. Now you're talking to the king of the jungle. We got lions, tigers, bears, oh my, and every single one's turned up, yo. I don't want anybody bringing the vibes down. So if you wanna wind down, oh, look what I found. A little something that'll keep you awake until the break of dawn. Don't be afraid to get rowdy. 9 a.m., let's hit the battles. 2 a.m., let's hit the wildlife. Jam pack, got a couple bands back from the bank on my last trip, like I ransacked. Everybody hanging like a string from a Tampax. Yeah, I see my bitches back on the Amtrak. You ain't never heard a flow quite like this. Everywhere I turn, see an ice out wrist. And she might be German, she might be Swiss. Goddamn. And I'm feeling pretty hectic. Lights all around, good thing I'm not epileptic. I'm kinda confused, like I'm measuring a metric. Talking shit, you better take it back, interception. Back. Let's set the forest ablaze and get the wildlife jumping like an animal rave. I know your parents say they miss the good old days, but things change.
Quique, saps que el nostre centre és cada vegada més internacional? Fa 2 anys, alguns alumnes vam estar a Finlàndia. També, alguns belgues van vindre a les nostres cases. I a més, altres alumnes duen 2 anys realitzant intercanvis de francès amb un centre de la ciutat de Quier. I aquest any ens han aportat un projecte nou amb 5 països de la Unió Europea. Uau, en sèrio? Doncs sí que som internacionals, sí. Què és si cridem a Mònica, que és la coordinadora d'aquests projectes, i que ens expliqui un poc més sobre què és això del Focus? Mònica, per favor, puja a l'escenari i explica'ns un poc més de què va aquest projecte europeu. Focus és un projecte europeu que va sorgir ara fa més o menys un any i està emmarcat dins dels nous programes europeus anomenats Erasmus+. És un projecte amb altres 5 països, Alemanya, Itàlia, Turquia, Polònia i Lituània. En aquest projecte van a participar 15 alumnes de quart de l'ESO de l'Institut. 15 alumnes que durant aquests 2 anys que venen van haver de viatjar a aquests països i allí faran diverses activitats. Per al nostre institut és un orgull haver aconseguit aquest projecte, ja que d'entre els quasi 1.000 centres de secundària de la Comunitat Valenciana, sols 15 han aconseguit tindre un projecte aprovat. I el nostre centre és un d'ells. A més, la Unió Europea ens ha otorgat un premi europeu, el Segell de Qualitat Educativa Europeu. I ara, perquè tots vostès entenguin un poc millor com va sorgir tot això, alguns dels alumnes que participaran en el projecte van a fer una xicoteta representació, que esperem vos agrade. Abans, un fort aplaudiment per a ells. Hola, estem organitzant un projecte europeu amb altres països sobre de les noves tecnologies amb l'objectiu de millorar la nostra competència lingüística en anglès i de motivar els alumnes cap a l'aprenentatge. Us agradaria participar? Sí, nosaltres també. Que interessant! I com anomenaríem el projecte? Sí, Film of Cultural Unity State. Ens agrada molt el projecte europeu Focus. I en què consistirà? La idea és treballar en cada país una temàtica i després posar tot en comú quan els alumnes i els professors estiguen en cada país participant. Ah, vale. Per exemple, en Espanya podíem treballar la gastronomia, el marisc i les desavantatges de tindre mar i port. I sobre això, editar vídeos i DVDs amb les presentacions, receptes, activitats que farem quan vinguin. I on s'ha de presentar el projecte? El projecte s'ha de presentar a la Unió Europea. Si veuen que és un bon projecte, es l'aprovaran i subvencionaran totes les activitats. A veure. Però això no és molt difícil? Sí, requereix molt de treball per part de tots els alumnes implicats. Però amb esforç, il·lusió i motivació podem aconseguir-ho. Tots els països ens hem juntat i hem començat a treballar
en l'organització i redacció del projecte i, finalment, el van presentar a la Unió Europea. Som 6 països de la Unió Europea que hem preparat un projecte europeu i educatiu i ens agradaria que vostè ens ho subvencionara. I per què voleu participar en aquest projecte? Perquè amb el projecte FUCUS millorarem la nostra competència lingüística, a la vegada que coneixem nova gent i cultura, nova gent i noves cultures i ens adentrem en l'esperit europeu i en la dimensió educativa europea. Després d'analitzar determinadament el projecte, he de comunicar-vos que sí, està aprovat, enhorabona. Espereu, espereu, encara hi ha de més. És un projecte amb bona qualitat i per això, a part d'aprovar-lo, us anem a trobar un premi. El CT europeu amb de bona qualitat. Felicitat. Javi, ara sí, ja m'ha quedat claríssim què és el FUCUS i en què consisteix, així que ja podem continuar amb el festival. La següent coreografia va dedicada especialment per als nostres majors, que de segur es sentiran molt identificats amb la música, un pasodoble espanyol. L'han preparada una alumna de batxillerat i una professora, que ens van a demostrar que tenen molt d'art gràcies a l'ERO. Estimat públic, esperem que acompanyen la música amb palmes i molts olers. Amb tots vostès, Estela i Mònica ens ballen Mi querido paso doble. Un fort aplaudiment per a elles. Ole!
De la xiqueta que ve a continuació, he de que apenes sé res, perquè fa sols 3 mesos que ha entrat al nostre institut. Doncs jo, a diferència de tu, sí que m'he informat sobre ella. No la coneixes segurament perquè és de primer d'ESO, però no, no et preocupes, Javi, que jo te la presente. A ella li diuen Paula Pauner Luque i és germana de Hanna, una alumna que va acabar el batxillerat l'any passat. Ah, ja sé qui és. Que curiós és veure com les generacions de germans van passant per l'institut. Uns estem a punt d'acabar i els nostres germans acaben de començar. Doncs Paula practica un dels esports més elegants i difícils que hi ha i de segur que ens farà vibrar a tots amb la seva actuació de gimnàsia rítmica en pilota. Un fort aplaudiment per a Paula. Impressionant, Paula. Ja m'agradaria a mi doblegar-me d'aquesta manera sense trencar-me tots els ossos del cos. I dels més xicotets passem als majors de l'institut. A continuació, els alumnes de cicles, acompanyats pels professors Bea, Coral, Raül i Mari Àngels, ens van a deleitar amb música i veu en directe, cantant per a tots nosaltres Let It Be, dels Beatles. Aquesta cançó segur que la conegueu la majoria dels que esteu ací, així que alceu les vostres veus i animeu-vos a cantar amb ells. Ara sí, amb tots vostès, els nostres companys de cicles amb la cançó Let It Be, un fort aplaudiment. Thank you.
A aquestes altures del festival, que esperem que estiguen gaudint tant com nosaltres, ha plegat el moment de fer el sorteig de les dues cistelles nadalenques, amb productes donats per diferents establiments d'Alcalà i Alcossebre per a recaudar diners per al viatge de la neu dels alumnes de tercer i quart de l'institut. Esperem que hagin col·laborat i hagin comprat molts numerets. Demanem la presència dels alumnes que participin en el viatge i de Mònica, la professora organitzadora, per a realitzar el sorteig. Molta sort a tots! I per cert, a qui li toquen els xoricets i el vinet, que se'n recorden d'aquests dos presentadors. Sorteig de les dues cistelles de Nadal que hem aconseguit gràcies als productes que els establiments locals ens han donat per a col·laborar amb el viatge de la neu. Primer que tot, agrair a tots els establiments que ens han cedit els seus productes i donar-los les gràcies. Vamos. Estos establiments són d'Alcossebre, el Forn Fuster i l'Estanc Loreto, i d'Alcalà, Tabacos, Frutas y Verduras Alicia, Dips Perfumería, Dos y Salat, Sambor y Papelería, Chuguete y Revistas Agustín, Eva, Óptica Nova Visión, Panadería Paivi, Nanos Robo, Productes Agrícolas y San Campal Ferretería, Bruñó, Farmacia Tartajada, Regal Seba, Ángel Correa Rellochería, Sambor y Papelería, Rosario, Roba Interior y Mercería, Agulla y Fil. Muchas gracias a todos. Como no hem venut tots els números, anem a fer el sorteig. Els xiquets que participen en el viatge aniran traguent unitats, desenes i centenes, i si el número agraciat no és, tornarem a repetir el sorteig. D'acord? Pues anem allà, les unitats. Trau un paper. I digues el número. El 1. El 1. Desenes. Queda't el sobre i fica-lo ahí. Després el piques. Després. El 0. Centenes. El 6. Per tant, 600. Uno. Ma mare. Ponte la foto,
coses que passen, mira si n'hi ha números. I continuem en la segona cistella. Anem a les unitats. Mamà, atenta. No, no, el que dius. Vale, va. Pero no, el 8. El 8. El 3. El 0. El 38. Algú té el 38? El tenen allí? 0-38. Un aplaudiment. Un aplaudiment. Allà. Oh. Puja, Anna, a replegar-lo. Vale, xics, agarreu. Agarreu. Ja està, ja el podeu ficar. Vale, xics, moltes gràcies a tots. A continuació, anem a fer entrega del premi a les alumnes que han confeccionat el cartell guanyador d'aquest festival, Joventuts Unides 3, i que de segur haureu vist penjat en molts dels establiments del poble. El concurs de cartells ha estat organitzat pel Departament d'Educació Plàstica del centre. Així doncs, demanem la presència del professor de plàstica, Raül Gálvez, per a fer entrega dels premis. I les alumnes guanyadores són Lucía Marín i Marta Roca, de tercer d'ESO, que no podran replegar el premi ja que estan d'excursió a Barcelona. I per tant, l'alumna Nisrin, també de tercer, pujarà en la seva representació a recollir el premi. Un fort aplaudiment per a ella. Quique, què estarà passant així darrere que hi ha tantes xiques? A veure si és que estan esperant-me a mi, que clar, tant de sex appeal que des de cos no m'estranyaria gens. Ai, Javi, el sex appeal el tens tu a la punta del nas. Que no, home, que no. Totes aquestes xiques d'ahir darrere estan preparades per a ballar una coreografia de zumba i transmetre un missatge molt clar a la societat, que és la seva repulsa a la violència de gènere. Vols dir que el que anem a veure ara no és, és més que un ball, no? És un acte simbòlic contra la violència de gènere. Eixa lacra social que malauradament s'incrementa cada any i que afecta a gent cada vegada més jove. Per això, en aquesta actuació també van a participar alumnes del Col·lelo Campanar. Uns balls que han preparat totes amb moltíssima il·lusió, emoció i, com no, també amb molts nervis. Així és, Javi, i per això és un honor poder presentar a tots vostès a les xiques del Col·le Lo Campanar i l'IES Serra d'Irta, amb les cançons More Than Friends i Timber. Un fort aplaudiment per a totes elles.
going down. I'm yelling timber, you better move, you better dance. Let's make a night you won't remember. I'll be the one you won't forget. Uau, xiques, impressionant. Ens haveu deixat sense paraules. Bueno, millor dit amb una paraula. No, no la violència de gènere. Moltes gràcies per la vostra actuació. I bo, pareix que això va ara de Cowboys, no, Javi? Sí, Quique, perquè ha plegat el moment en el que van a ballar els nostres majors. Moment en què la tercera joventut va menjar les caderes al son del Coyote Dax. Vinga. Tots a ballar, doncs. Els alumnes que vulguin acompanyar els nostres majors ballant la cançó que pugen a l'escenari. Els majors, a la part de baix, junta Mònica, preparats per a trencar-nos el cor de tan bé que ho van a fer. Senyores i senyors, amb tots vostès, els jubilats i pensionistes d'Alcalà, juntes amb els alumnes del col·le i de l'institut, ens van a ballar No rompas más mi corazón, de Coyote Dax. Un fort aplaudiment per a ells.
de corazón, estás pegando justo, entiéndelo. Si quiebras poco más, mi pobre corazón, me harás mil pedazos, quiérelo. No soy lo mejor, ni tu única opción. No tengo más partido que mi amor. Dime algo, baby, bien, ya no me hagas perder. Serás siempre mi nena como el sol. Te gusta vivir bien, te juro que tal vez yo pueda darte algo de valor. Obtengas con amor y con mucho calor lo que nunca llegaste a tener. No rompas más mi pobre corazón, estás pegando justo, entiéndelo. Si quiebras poco más mi pobre corazón, me harás mil pedazos, quiérelo. Has vist, Javi, quina marxa tenen els nostres majors? I que ho digues, Quique, jo crec que mos podríem emportar de viatge de final de curs a Mallorca. Bé, després d'aquest moment on joves i majors ens hem juntat per uns minuts per a demostrar que la joventut és una qüestió d'esperit més que d'edat i que mai té per què acabar, ara és torn de presentar a Hafida, una dona molt implicada en totes les activitats del poble i que avui també vol col·laborar amb aquest festival. Així, a continuació, amb uns poemes dedicats als més majors. Per favor, Hafida, puja a l'escenari. Moltes gràcies, moltes gràcies.
Nosaltres tenim a Mònica, also tenim sort. Jo tinc dos poemes. Un poema per als joventuts, altre per als avis. De Josep Carner, estrets del seu llibre Els fruits saborosos. La poma escoïda. A l'idea s'ha fet veia i la món es veiet. I més menuts i blancs s'estan sempre a la vora, ara que són al llit, els besa el soleillet, plora a l'idea. La món vol consolar-la i plora. O petita a l'idea, com és que plores tant? O la món, per què em sé tan veia i tan corbada? I sempre sec, i en vejo les nores treballant, i quan els nets em venen, em troben tan gelada. I no et sabrí pixer com en el temps florit, ni fondrent l'enyorança dels dits que s'escolen. I tu vols que t'abrigui i els braços em tremolen. I em parles d'unes coses on m'ha caigut oblit. La món fa un gran sospir i li diu: oh, ma vida, mons peus són bals i sento que se me'n va la llum i et tinc a vora meu com la poma escoïda que es torna groga i veia i encara fa perfum. Al nostre volt ningú no és dolç amb la bellesa. El fred ens fa temença, la negra nit horror. Criden els fills, les nores ens parlen amb aspresa. Què hi fa d'anar caient si ens ne duen la mort? El segon poema és com les maiduixes. Menja mai duixes l'àvia d'abans de Sant Joan, per més frescor les volcoïdes d'un infant. Per això la neta més petita que es pandarà, sabeu la que se canta davant d'una flor i va creixent tranquil·la i en admiració. I a voltes cluca d'ulls, aixeca al cel la cara, ella que encara no diu paraules ben ardides i que embarreja en una música els sentits. Cui ara les maiduixes arrupides, tintat de rosa el capciró dels dits. Cada matí la seu, a beire dos del vent, jac de maiduixes. I mira com beuda l'airet obriu i el cosiró decanta abans que el pensament. Li plau la corregiola i aquell herbei tan fi i creu que el cel s'acaba darrere del jardí. En va la maiduixera son bé de Déu cobria entreure les maiduixes del reseret ombriu. Pandora s'enrojala, treballa, s'extasia, si n'ha trobat més d'una, aixeca els ulls i riu. Pa, sempre ha vist el cel asserenat, ignora la grobada i el xiscle de les bruses, es fe i es vida d'ella la llum de bat a bat. El món en meravelles i jocs ha trafegat, és petit i vermell, i fresc com les maiduixes. Gràcies.
Després de les actuacions que hem vist i d'haver sentit aquestes poesies, està clar que aquesta vetllada no estarà deixant indiferent a ningú, o almenys això esperem. Doncs que el ritme no pare, Quique, que de segur el nostre públic estarà ansiós de que el festival continuï endavant. Ara és el torn dels alumnes de primer de batxillerat, que ens oferiran un ball el qual inclourà diferents tendències rítmiques. Què vols dir? Què vols dir en això de tendències rítmiques? Doncs que van a sorprendre el nostre públic amb dos estils musicals totalment diferents entre ells i que de segur els agradarà molt. Ale, doncs vinga, presenta'ns-els. Estimat públic, coneguts alumnes, admirats majors, amb tots vostès els alumnes de primer de batxillerat. Un fort aplaudiment per a ells. Vale, vale, Quique, perfecte, però aparta el mig de l'escenari i deixa'ls ballar, home. Tie me up. Shout out thinking about the future. I'm just
just trying to power. Kama Sutra, babe. Kama Kama Sutra. Tryna tie me up, tie me up. Kama Kama Sutra. You look so beautiful. That hits in on the hookah. I can tell you a freak though. Shots ain't nothing but a freak though. Walking around here like you hot shit. Tryna tie me up, I'm a hostage. But I never call 911. Hands everywhere like I got six arms. Like Shiva. But I'm feeling on your buka, shawty think about the future. Found me whenever you round me. We could call it Kama Sutra. You tryna tie me up. Shawty thinking about the future. I'm just tryna pull up. Kama Sutra, babe. Kama Kama Sutra. Tryna tie me up, tie me up. Ha plegat per fi un dels moments més esperats per a tots. La coreografia dels nostres professors. És admirable que, a més d'ensenyar-nos cada dia els seus coneixements i d'educar-nos per a ser persones de bé en el futur, hagin tret hores per a preparar aquesta coreografia i dedicar-nos-la a tots nosaltres. Són professors que s'impliquen dia a dia en la nostra educació, que sempre estan ahí quan els necessitem. Professors que entenen en l'educació va molt més enllà d'explicar uns coneixements teòrics a classe, que treballen la empatia amb els seus alumnes i valoren el seu esforç. Per tot això, i per la il·lusió i estima amb què han preparat aquesta coreografia, és un honor per a mi, i suposo que per a tu també, presentar al grup de professors de l'IES Radirta i del Col·le Lo Campanar, que ens faran un remix dels anys 70. Un fort aplaudiment per a ells. Thank you.
espectacular. És l'únic que puc dir, Javi. Quin colofó. Quin colofó aquest festival, no et pareix? I tant, Quique, la veritat és que som molt afortunats de poder tindre aquests professors al nostre institut. Bé, ara tornem a vestir-nos de gala perquè és el moment de concloure aquest festival Joventuts Unides 3 i d'acomiadar-nos de tots vostès. Estimat públic, alumnes, professors i pares, dels nostres majors, de nosaltres mateixa i de tots en general. I per aquest moment tan especial ens agradaria que ens acompanyara la persona que ha fet possible aquest somni, la nostra estimada professora d'Educació Física, Mònica Chanza. Moltes gràcies a tots. Esperem que ho hagin passat molt bé. Per a nosaltres ha sigut tot un plaer poder presentar aquest festival i compartir somriures i emocions amb tots vostès. Per últim, i no us esplaiem més, donar les gràcies a Mònica per haver confiat en nosaltres per a ser les veus que hem presentat i amenitzat aquest festival, ja que ha tingut en compte que és el nostre últim any en el centre i ens feia molta il·lusió. Gràcies, Mònica, per la teva confiança. Ara, un alumne de batxillerat, en representació de tots els alumnes del centre, vol dir unes paraules. Divertida si huele a peligro. Si te invito.
invito a una copa y me acerco a tu boca. Si te robo un besito, ábrete, no has dormido. ¿Qué dirías si esta noche te seduzco en mi coche? Que se empañen los vidrios y las reglas que goces. Si te falto el respeto y luego culpo al alcohol. Si levanto tu falda, me darías el derecho a medir tu sensatez. Poner en juego tu cuerpo. Parece prudente esta propuesta indecente. A ver, permíteme apreciar tu desnudez. Relájate, que este martini calmará tu timidez. Una aventura es más divertida si huele. Copa y me acerco a tu boca. Si te robo un besito, ábrete, no vas conmigo. ¿Qué dirías si esta noche te seduzco en mi coche? Que se empañen los vidrios y las reglas que goces. Si te falto el respeto y luego culpo al alcohol. Si levanto tu falda, me darías el derecho. Me siento sensatez. Me juego tu cuerpo. Tengo que aprender a conformarme con lo que la vida me da. Tus manos y una voz pa' cantarte y un corazón para poder amar. Tengo que dejar de ser cobarde y afrontar lo que miedo me da. Gràcies, deberes. Gràcies, tot així.
vaig a llegir perquè estic tan nerviosa que si no se me va oblidar tot el que vull dir. Què més vull dir? Simplement un gràcies enorme a tots per haver vingut i per l'estima que ens heu demostrat durant tot el festival. I especialment un super gràcies a tots els alumnes del col·le i de l'institut que han participat en el festival, plens d'il·lusió i alegria, i que tant s'han esforçat per a preparar cada una de les actuacions. Un fort aplaudiment per a ells. Espero que hagin gaudit de l'espectacle i no obliden que aquest és el festival de tots, dels majors i dels menuts, des que ballen i des que aplaudissen, des que ensenyem i des que aprenen. Perquè tots som importants i tenim un paper clau en aquesta travessia que és l'educació. Per últim, unes paraules per als nostres amics anglesos. Dear English friends, thank you very much for coming to this festival. We hope you enjoy a lot all the performances and dances. And it will be a pleasure for us to count on you for the next festival Juventud Unides 4. Merry Christmas and Happy New Year, friends. Però esperen, esperen. No s'alcen encara de les cadires perquè tenim una sorpresa més final. Tots els participants en el festival a l'escenari, preparats per a la cançó de despedida. Que es note que estem ja en Nadal. I a tots vostès, desitjar-los que passen molt bones festes i un feliç any nou. Moltes gràcies i fins pronte.
Estimats televidents, salutacions. 10 de desembre, Nadal toca les portes i a la meva vera que dirà andalús, Manuel Serret Pedra, president dels jubilats, Infanta Helena del Cala de Gisbert. Cala de Gisbert, sí. Com se presenten els Nadals, Mercares? Com se presenten aquestes festes tan emotives? Se presenten de categoria, en emoció. I a més, començat avui, ja vos vist tu, en un peu molt bo, sí, en lo bé que mos ho han fet, sí, passar-los de l'institut, sí, tant els alumnes com els professors, sí, i sobretot Mònica, que és la directora, que això és un crac. Este llarg de jubilat, suposo que en aquestes festes no parareu de tindre actes. Així no parem mai. El dissabte passat vam tindre una rondalla de l'Alcalatent, que va ser una meravella. L'espectacle d'avui, ja ho veurà tota la gent, que s'ha sigut una meravella també. Demà dissabte actua la banda municipal en el concert de Santa Cecília, que no se va fer el mes passat perquè el mestre de música estava dolent. Sí, senyor, el van operar de les glàndules, me pareix. Molt bé, i l'han passat per demà. Demà dia 20. Dia 20, sí. I el dissabte que ve torna a actuar la banda, que és el concert de Santa Cecília, que fan tots els anys. Així que tenim dos dissabtes seguits la banda nostra del nostre poble, que és una meravella. I després, me penso que és el dia 23, fan també cine l'Ajuntament pels xiquets. Així que sí, no parem mai. Hi ha molta activitat i, a més, una altra cosa, estem molt contents perquè el dilluns ens ha de tocar la loteria. I si ens toca la loteria en la que nosaltres hem venut, com que tenim tanta gent, doncs solventarem una miqueta la crisi del poble, de la gent jove. Déu te sèntiga, Manolo, Déu te sèntiga. I nosaltres, que som vellets, ens doncs ajudarà a passar el que ens quede. Bueno, bueno. Si ens toca la loteria. A banda de que ens tocarà segurament, ha vist, jo he observat que Manolo Serret així mane molt. Home, no mano, però sóc el jefe. Lo fiques firmes a tot el món. De moment sóc el president i bueno, i tinc que fer tot el que me toque fer. I procuro fer-ho el millor que sé. Este mitjà de comunicació te deseja bones festes i tirar endavant este projecte i endavant, que se pot dir com a president del llarg de jubilats Infanta Helena d'Alcalà de Xivert. Sí, d'Alcalà de Xivert. Perquè al Cossebre n'hi ha un altre, però és pel Cossebre. I si el Cossebre és més potent o és menys potent que este? Home, doncs jo no ho sé. No ho sé perquè allí antes anava. Però després que soc president d'ací, vaig poc. Allò és diferent. Allí n'hi ha una altra gent, hi ha molts estrangers. Una pregunta de 3 milions de dòlars. I parlem de diners. En cauen més diners, al Cossebre o Alcalà? En el tema dels vells. Jo crec que la subvenció que ens donen, no sé si és la mateixa o què, però ens donen els dos, l'Ajuntament. I l'Ajuntament allà ho va fer-ho tot nou, però sí l'hem passat al març. Al març vam inaugurar que també ens va fer tota la zona de rehabilitació nova. I ara ens té que fer també l'Ajuntament, l'amic Paco ens té que fer nou tot el de dalt de la vivenda tutelar, ara primers d'any. Sí, i ens té que renovar també este saló. Així que jo estic content per tot. Si ens toca la loteria, no caldrà que cap alcalde ens doni ninguna subvenció. Sí, sí, ho faré més gran, no patisques. Entre l'Ajuntament i nosaltres ho faré més gran. Tens fama de ploró. Ploró, jo m'agrada plorar perquè me donen. Perquè de xicotet ja vaig dependre que no llora no mama. I els polítics, si no els plores, n'hi ha poca cosa. I hi ha vegades que ploren tampoc. Però jo, de moment, estic content i agraït en tots els polítics. No vols tirar la tovalla, vols seguir endavant fent la gestió? Sí, avant. Això té que marxar. Hi ha marxa, però té que marxar més. I, bueno, aprofito també al mateix temps, ja que la tele, el canal Cossebre i l'amic Ximo me brinda aquesta oportunitat, aprofito també per felicitar les Pasques i l'entrada de l'any nou a tots els gaspatxers i a tots els que viuen en aquest poble. Moltes gràcies a tots i bones festes. Hasta l'any que ve. Vale, Ximo, hasta l'any que ve. Gràcies. Adéu.